El 17è punt de l'ordre del dia és moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre el desplegament de la llei 11/2014 que garantia el dret de lesbianes, gai, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Presentada pel grup parlamentari socialista. Per exposar-la té la paraula la senyora Marta Moreta. Els agraeixo que surtin de pressa i en silenci perquè hem de continuar amb la sessió. Diputada, quan vulgui. Bon migdia a tothom, consellera, diputades i diputats, les entitats que ens acompanyen, els saludo, sobretot la sectorial del PSC que està aquí escoltant avui. Avui presentem aquesta moció no com un pur tràmit perquè s'ha de presentar, sinó perquè creiem fermament que cal actuar amb rapidesa per al desplegament integral de la llei 11/2014 i desplegar-la de forma real. Aquesta moció demana que es presenti definitivament sense dilacions el decret del Consell Nacional, el protocol específic d'actuació que faci real el deure d'intervenció de l'administració. També demanem que es faci el protocol per prevenir i abordar el bullying LGTB-bifòbic, com també comprometre's en la presentació d'aquí a un any de l'informe de la Comissió Interdepartamental sobre l'impacte social de la llei. També hem de tenir d'una vegada, i ho dic així, el decret del reglament de sancions, per tal de poder obrir els expedients sancionadors a tots aquells centres educatius que ofereixin materials escolars amb contingut homòfob. Ho explicava el ple passat, feia referència en alguns exemples que havien succeït darrerament. Els atacs homòfobs, les discriminacions per raó d'orientació sexual o de gènere són l'escenari, sovint, massa sovint, de les portades dels nostres mitjans de comunicació. No ens podem quedar amb els titulars perquè cada dia adolescents i joves es senten sols, joves que reben abusos dels altres que es veuen amb el dret d'actuar com volen. Deia, consellera, en el ple passat, que no tenia coneixement del llibre homòfob que recomanava una escola de l'Opus, subvencionada per la Generalitat. I afegia, si el PSC ho fa, ho sap, que presenti denúncia. Això és el que em demanava. Bé, doncs li comunico que un cop sabut el seu desconeixement sobre el tema, a acabar el ple ens vàrem reunir amb l'entitat de l'Observatori contra l'Homofòbia i es va presentar l'endemà del ple. Dit això, entenc que vostè no s'assabenti de tot el que passa a les escoles de Catalunya, només faltaria perquè seria una superwoman, però sí que estaria bé que estigués al corrent i tingués un control rigorós i un seguiment exhaustiu dels continguts, dels materials escolars de totes aquelles escoles que estan subvencionades per la Generalitat. La pot ajudar la consellera d'Ensenyament, evidentment. Perquè sap què passa? Si no ho fem, estem vulnerant la llei. I, per tant, ens hem d'espavilar. I per què insisteixo tant que hem de fer una vegada per totes el decret del procediment sancionador? Doncs miri, perquè aquests dies hem tingut un clar exemple del per què és necessari. L'autobús de la vergonya. Sap de què parlo, oi?
No podem permetre que lemes i idearis LGBT-bifòbics arribin a les nostres ciutats i es passegin amb total impunitat. I sé que la Generalitat ha enviat a la Fiscalia de Delictes d'Odi el bus amb lemes transfòbics. Però miri, consellera, vostè deia al ple passat que el termini per fer el decret de procediment de sancions de la llei era de 6 mesos de tramitació. 6 mesos. Això ho repetia i ho repetia. M'ho vaig tornar a escoltar. Doncs això no és el que diu la llei 26/2010 del 3 d'agost del règim jurídic i de procediment de les administracions públiques de Catalunya en el seu títol quart, de procediment d'elaboració de disposicions reglamentàries, que és on s'explica exactament els terminis en què s'ha de portar a terme. I resumint, en 1 mes i mig es podria tenir enllestit. Però deixem el tema de les discussions, de les dates, deixem les dates, perquè ja veig que em fa senyes que no. Però no pateixi, perquè li diré, el 22 de novembre del 2016 el grup de Ciutadans presentava una proposta de resolució a la Comissió d'Igualtat i ja parlaven d'aquest decret. En aquella comissió la senyora Violant Cervera li deia a la senyoreta Noemi de la Calle: hi ha una comissió de juristes que està treballant en el desenvolupament de sancions, que és això que estem parlant. Doncs miri, d'això fa 8 mesos. 8 mesos. Per totes aquestes raons s'ha de comprometre fermament que s'aprovarà aquesta moció i que portaran a terme en els terminis que la plantegem, perquè no és una declaració d'intencions, és una necessitat del col·lectiu LGTBI. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, senyora Moreta.